quan tenia 10 anys, l'últim any que vam fer embalat a Torrelavit, vam venir a festa major i vaig dir, si mai em perdo, no em vingueu a buscar aquí, perquè jo no penso venir més a cap poblot. No era com ara, hi havia una vaqueria, tenien els fems davant del carrer, plovia, tot estava de terra als carrers, no hi havia aigua al poble, només hi havia 4 cases. Us estic parlant de 68 anys enrere. Era tot terra i I aquí aquí unes davant de les posades cases hi teníem piles de llenya perquè tots teníem foc, a terra. llar de foc. No hi havia calefacció, no hi havia res, doncs tot el dia teníem foc. Moltes cases tenien la seva premsa, els seus clubs, el seu cavall, el seu carro. I recordo molt olors bones, la de la brema, del fermentar, la brisa, després hi ha aquella olor d'alcohol. Era molta menys gent, aviam, la Pineda Nova no existia, aviam, gent que havien vingut de fora, potser érem 2 o 3 famílies. Jo ara, per exemple, ja hi ha gent de Torrelavit que no la conec, perquè ha vingut molta gent de fora, abans els coneixíem tots. No hi havia res. Totes aquestes cases d'aquí dalt, aquests pisos que hi ha aquí davant, no hi havia res. Tot és fet del meu record. I goita, sí, com està ara. Sí, se n'han fet de cases i cases i coses. Abans, fins al pont dels col·legis, era un poble, l'altre era un altre. Ja fa 100 anys, oi? D'allò eren 2 pobles. I jo vaig pensar 2 pobles aquí, no sé per què. Que els de Terrassola volien doncs, que es digués Terrassola i aquí Lavit. I fins al final que ho van ajuntar. Una de les coses que sí que demanaven, que ja estaven segurs, eren que volien anul·lar les 2 escoles que eren antihigièniques i molt petites i fer una de nova. I amb això van estar de sort que els germans Ràfols, els mecenes, van fer la donació. Bueno, quan anava a l'escola jo vaig començar a anar a 8 i 9 anys, oi? Sempre jugàvem aquí les nenes un cantó, els nens un altre. La senyora mestra tenia nenes i el senyor mestre només nens. I allà també hi havia jardins, es feia de netejar els jardins, collir les roses. I teníem uns jardins que nosaltres ens ho feia fer. A l'hora del pati, netejar tot allò. Teníem la senyoreta Adriana, que era molt bona. Després vam tenir la senyoreta Anita, que era una altra senyora molt sèria. I després l'última, la senyoreta Àngeles. Jo tinc uns records molt macos de l'escola, des del principi fins al final. Vull dir, en aquell temps era tot una pinya, hi havia les classes encara de nens i de nenes, no anàvem barrejats, però bueno, a l'hora del pati tots jugàvem plegats, vull dir, va ser una època molt maca. Tenia una nina que era una pepa, de cartró, que me van portar els Reis, i vaig fer un vestit de llana per aquella nina. I la senyoreta me li va fer una piga aquí a la cara i me la va atacar i jo vaig dir mal enguanyada. Que jugàvem per aquí al carrer a boles o a cartrons, que era amb una palet, treure el cartró d'una rotllana fèiem. De tant passar els carros de ferro es feia una pols que era fina tant o més que la farina. Doncs amb un veí meu, amb el Joan Cuyàs, vam inventar, agafant branques de pollancre i baixàvem de les hortes fins a Terrassola, ens vam inventar el dia de la polseguera. Baixàvem allò i deixàvem una boira de pols que els pagesos ens enrabiàvem. Jugàvem més que ara. Jugàvem a corda, hi havia una cosa que deia mossets, cadascú tenia el seu color, no? I amb una piloteta tiràvem amb l'aire i els que els posava drets, o els que no podien, aquells perdien i si no guanyaves. A la relliscada, al pescador, a saltar corda, amb les cimpedretes, a bàsquet, futbol, a mi m'agrada molt jugar a futbol. Però l'escola, veig, la recordo encara, és bastant dura i una escola, l'escola franquista de la dictadura encara la recordo bastant jo, perquè me'n recordo que el cara al sol sobretot encara el recordo. A la canalla, com érem a col·legi,
ens apedregàvem, perquè els de Terrassola, amb els de Lavit. No, jo no els havia vist mai que s'empaitessin. Cada 3 mesos, doncs, el que en dèiem els nostres coordinadors o capitans, entre cometes, d'aquell moment, es posaven d'acord i deien tal dia ens hem de trobar a tal lloc que farem la batalla, amb espases de fusta, amb pedres, amb el que fos, i allà, doncs mira, tenia lloc les diferents batalles. Recordo una batalla allà que amb una pedra amb un company li van obrir fer un trau, li van obrir aquí sí, això ho recordo. També els partits de futbol, jugàvem els de Terrassola contra els de Lavit, encara, allà a les escoles. Això es porta molt a dintre, els que són de Terrassola són de Terrassola, i els que són de Lavit són de Lavit, i un que ve de fora això et xoca una mica. Sant Quintí, les noies maques, Sant Pere ja no tant, Terrassola són gitanes i a Lavit s'hi van tornant. Això ho recordo de les meves germanes. Molta gent diu, tu ets de Terrassola o de Lavit? Jo vaig néixer a Terrassola i vic a Lavit, però no passa res. Però més que res era una qüestió de fer notar l'essència de mantenir l'origen, però sense haver-hi una pica de baralla. Hi ha la curiositat de tenir els 2 cementiris. A nivell administratiu, podries dir, home, agafem-ne un, que sigui municipal, ampliem-el, que hi hagi tots els serveis, i l'altre deixem-el una mica més residual, però és quan veus la gent el sentiment de pertinença que té a un lloc, no? Perquè quan et casaves, fes la comunió això, doncs les de Lavit les fèiem a Santa Maria, les de Terrassola ho feien a Sant Marçal, els enterraments igual, vull dir, això és una tradició que suposo que com que es porta ja de sempre, no? Però sense una rivalitat, però sana. Es va crear tot un teixit associatiu d'entitats, etc., on convivíem tots plegats, els de Terrassola i Lavit. La meva mare era de Lavit i el meu pare era de Terrassola, i clar, vull dir, la meva mare era molt de la Mare de Déu de Lavit, no? 100 anys dona per molt, però, òbviament, la història dels nostres pobles és molt més llarga. Sé que era un dia al matí, que van entrar al vespre, hi havia molts soldats i gent que passaven per les cases que tothom tenia tancat. Com van entrar els nacionals, llavors diu que la gent gran els feien anar a dalt aquella serra a recollir morts que hi havia hagut, que els devien veure a la retirada, i els tiraven i en mataven alguns. Aquest poble em sembla que en van replegar 7 o 8 aquí dalt. Van anul·lar els diners, encara hi havia menys diners que abans. El meu pare me'n recordo que quan van fer les sèries que deien que havien de ser bons i no, va trobar 50 pessetes bones. I engordava uns quants que li havien dit que aquestes sèries seran bones i no n'hi va haver cap de bona, només va trobar 50 pessetes. De primer va haver molta misèria, oi? Però els pagesos, doncs, com que sembràvem, doncs ens salvaven per aquí, perquè el pagès collia per poder menjar, doncs, oi? Gana no em va passar, la veritat. No, perquè aquí la gent tenien gallines, tenien hort, collien patates... I pollastres i totes les cases es criaven. Porc, però venien molta gent de Barcelona a buscar, a veure si alguns hi venia alguna cosa. I el meu pare tenia un hort molt gran, collia moltes patates i sempre que li demanaven n'hi venia 2 quilos. Més no, només 2 quilos. Que vaig passar molta gana. Me'n vaig anar a servir només perquè em donguessin menjar, perquè no n'hi havia. Llavors, de menjar no n'hi havia. Molt mal, molt mal. Sí que el papa, pobret, i tot, s'hi van matar un noi per aquí a la vora. Ja no van matar, va agafar una bomba després, que la van deixar allà a la seva vinya, va anar per jugar i tenia la meva edat pobra. D'aquí, l'altre cantó de la serra, com s'aixecaven els avions al matí i al vespre llavors arribaven, que deien que venien del front, oi? Això me'n recordo la mar de bé, sempre. I aquí no va passar mai res, no van tirar mai cap bomba ni va passar mai res. No? Ara del temps de la guerra m'agradaria explicar-vos una cosa. Era un veí d'allà on soc filla jo, que és del carrer del Bosc, i abans no es va acabar la guerra, van anar uns que deien d'intendència, anaven a les cases a buscar allà on hi havia cavalls joves dels pagesos,
i se'ls hi emportaven. I aquest veí nostre, quan va saber que feien això, tenia un cavall negre molt maco, i va agafar una fusta, la va posar a la pota del cavall, ben embolicat, i com a cap de poc hi van anar i van dir, venim a buscar el cavall. Diu, si el voleu, anava carregat de llenya i vaig volcar i va coix. I bueno, se'l van anar a mirar i diu, si va coix no el volem. També hi havia moltes coses que jo no ho entenia, però de còpia que et vas fent gran, doncs sí. Perquè a casa deien que eren rojos. I els que no eren de dretes del Franco, aquells, els rectors i tot, sempre eren en primera fila. Anem al cas. Hasta els mestres, a la canalleta, com que hi havia una estufa de llenya, els que d'això davant, i els que no podien dir i érem rojos, darrere de tot. El diumenge, doncs, cap a missa, a la tarda, doncs, anava allà a sardanes una estona, i, bueno, a Rosari, bueno, aquelles coses que, doncs, bueno, la meva joventut van ser aquestes, no? Es va crear un esbar d'ensaire, que jo hi vaig ballar quan tenia 7 anys, i encara recordo que un dia dos germans, no sé si era el Ball del Ciri, que ensejaven que eren dos germans, i per compenetrar-se es miraven, i encara els va dir, aquestes mirades, i eren dos germans. I de primer, doncs, ja hi anàvem allà a quarts de 6 de la tarda, i fins allà a vora les 8, però allà a les 8 ja ens escapàvem i anàvem a un puesto d'una sala que en dèiem a Calmet, i llavors allà hi havia el ball. Però al mossèn no li agradava que marxéssim. Una vegada ens va tancar les portes i tot. Hi havia dues sales aquí. L'una en deien que a Constància i l'altra a Calmet. L'una només feien ball i l'altra feien cine. I com acabaven d'oficina, de vegades llavors encara feien ball. A la mateixa sala, apartaven les butaques i encara hi feien ball. El meu pare era d'esquerra i anàvem a Cala Constància. I els altres anaven a aquell bar que en deien a Calmet. Cada local s'associava a una manera de ser, una manera de pensar, no? Jo ja hi vaig anar sempre a ballar, a Calmet. Soc uns anys més jove, doncs... Sí, després a Calmet era més maco i llavors van fer més ball allà. Per les festes bones ballaven allà dalt. I l'altre feien cine. Sap quina festa era la nostra? Com ja érem grans, anàvem, els nois i les noies que hi havia, anàvem a passeig per la carretera, el diumenge a la tarda. I quan veníem, hi havia una casa que tenien una mica de... No, un bar no, però tenien una entrada gran, i vaig tenir un piano, i allà tocaven el piano, el meu pare tocava el piano, era gran també, i nosaltres ballàvem allà. I també anàvem a festes al poble de Sant Pere caminant per la carretera, xerrant amb colles. Perquè Sant Pere sempre feien més festes, oi, que aquí? Sant Pere era més gran i sempre... Era més modern, les noies anaven més mudades que les d'aquí. Hasta deien que hi havia pares que es havien vengut les patates per comprar un vestit per la seva filla. En aquells temps, a les festes majors hi havia molta gent, a l'estiu principalment, vull dir, molta gent, i es feien actes molt macos de patinatge artístic, a part de les orquestres que venien. Durant tot l'any els únics balls que veies això eren aquests, vull dir, tant si eres criu com més gran, doncs tothom ho disfrutava. Començaven fent una missa, cantant, venien els músics, i d'hora cap a casa els pares ja deien a tal hora a casa perquè no vagis amb cap xicot. Els escolans anàvem el dia de Sant Pau, el diumenge anàvem a cantar els gotjos a l'església de Sant Marçal. Cada vegada que entrava alguna iaia allà amb la vecina, passàvem la vecina i cantàvem els gotjos. I recordo que ja al final, com jo vaig néixer el 51, als 14 anys o així, devia ser el 60 i pic, que ja frisàvem perquè era tard i encara entraven iaies i vinguin a tornar a cantar els gotjos i nosaltres ja esperàvem anar a Calmet a ballar amb les noies. Eren més familiars, més de casa, més del poble. I ara sembla que fan festes pels forasters, diríem. En els últims anys s'ha apostat per donar valor a espais o a racons del nostre poble que pel sol fet de viure-hi cada dia potser no hi donem la importància que quan algú ve de fora i diu carai, aquest racó és ben bonic. Per la festa major
Hi anàvem, llavors sí. La d'estiu, la d'hivern no. La d'estiu sí, perquè la d'hivern teníem feina a collir olives i havien d'acabar de collir les olives i sempre hi havia feina. En aquest poble hi havia 10 o 12 fàbriques de paper i tothom anava a treballar allà i els dissabtes, els diumenges, aprofitaven per anar a la vinya i després hi havia uns quants que aquests només es dedicaven a la pagesia. Hi havia feina llavors a l'agricultura, a la vinya i a la fàbrica de paper. Cadascú feia un tipus de paper que un complementava a l'altre. I no es feien tampoc la competència directa. Doncs mira, jo estava en una fàbrica i em van posar, que jo no havia vist mai ni màquines ni res, llavors feien paper de filtre, que deien, i em van posar allà amb una màquina que anava sortint el paper i els havies d'anar agafant i anar fent piles i en quart els venien a buscar. Anàvem als miradors que deien, a estendre el paper, que el feia la màquina mullat, i nosaltres les teníem. Després el anàvem a recollir, i llavors el triàvem i si hi havia una arruga el anàvem traient les arrugues que no es veiessin. Després el passaven els homes per un setinador i quedava paper de barba setinat i maco. El d'allòs on treballava jo tot era paper d'estrassa, llavors paperines, també em venien a buscar paper per fer paperines els del Pla. Tot això d'aquí i aquelles parets que hi ha estaven plenes de paperines que les posaven a secar. I la Dolores de Cal Mitjacord, aquí baix també. Tu veies paperines, ara no en veus enlloc. 1000 paperines un ral. Com? Un ral foradat. Quantes paperines? 1000. Oh. La fàbrica fèiem el paper per fer les paperines. I després ja van posar paper sec, i el paper sec eren amb unes bobines grosses, i llavors les dones vam quedar sense feina. Quan van tacar el molí polleter, esclar, llavors encara vaig anar 2 anys al molí Ribalta. Però llavors la gent es van espavilar, va venir Cal Segura Viudes, allà van llogar molta gent també, oi? I bueno, aquí sempre hi ha hagut feina aquí. No hi ha hagut mai misèria per no dir feina. Ara aquí a Terra Sola, al camp del poble, que diem, eren més pagesos, els altres no, la Pineda era més senyor, diem. Llavors tothom tenia un hort o tenia una vinya i, bueno, anava fent. La meva infància la recordo d'un món rural, a la riera anàvem a pescar, perquè llavors aquest riu baixava neta, hi havia carpa, inclús hi havia anguiles. En fèiem unes basses, entollàvem l'aigua amb pedres, i aquella molsa que ja representava de ciment, no? I als anys 50 o 60 també hi va haver unes olors molt dolentes perquè tots els organoclorats de les fàbriques de paper ho llançaven al riu, aquest riu va esdevenir que era una claveguera. Torrelavit vivíem d'esquena al riu. Què vull dir? Era com Barcelona abans de les Olimpíades. Era un riu brut, ple de llot, que bàsicament només hi anàvem a buscar aigua a les 2 fonts naturals que hi havia aquí més al poble, que era la font de la Riera i la font de Cal Mussons. I a la Riera passava, i el rec que passava pel costat dels molins i havies de passar, sortia aquella aigua tan tintada dels tints dels papers, tot de colors, tot brut. Allò va anar junt amb la motorització del poble, van començar als anys 60 els primers motos i cotxes, i la gent que abans vivia del riu, que anava els diumenges a fer fontada, això, la gent el va abandonar. El riu també ha tingut un canvi extraordinari en aquestes últimes dècades, no? I que ha passat a ser un motor econòmic i continua sent un motor econòmic en aquest moment, però des d'un altre àmbit. A mi m'encanta passar pels rius, hi ha totes les rescloses, hi ha 7 rescloses, els 12 molins, i a més la natura i els ocells, i jo crec que és un valor que a mi sempre m'ha frapat molt. Aquí surts per un cantó, veus tot el Penedès per el cantó Vilafranca, surts a la Creu, veus tot Torrelavit, Sant Pere. Tenim un passatge preciós, sigui el temps que sigui. Ara a la tardor, sigui el maig quan comencen a brotar els ceps, vull dir que
a l'hivern amb el marró de la terra, és que tenim un paisatge molt preciós aquí. Doncs aquella idea que a vegades en tenim a l'imaginari del Penedès, una cosa plana, amb vinyes i tot això, sí, les vinyes ja les tenim, no? Però també aquell mite del poble, no? El poble amb la seva església, el seu riu, doncs bueno, tenim el riu, tenim el riu de Villes i tenim el torrent de Mas Vendrell a darrere, no tenim una església, en tenim dues, i a més, doncs, escolta'm, jo penso que un poble ben avingut. Home, suposo que un allà on neix, si no li ha passat res, doncs està content del seu poble. M'imagino que és així, no ho sé. Jo mateix soc d'aquí i estic content d'estar aquí. Jo no he conegut enlloc més. Semblava que el més maco era el carrer del Bosc, em semblava. I com hi he estat aquí, ara em sembla que és aquí. Saber 70 anys que hi ets, sí. És una vida això també. Llarga. No sé si són el pont, si són els dos, no? Les dues esglésies, l'entorn, la creu, la serra, hi ha alguna cosa que ens hi fa tornar. És allà on vaig néixer, créixer, jugar, aprendre moltes coses, a divertir-me, a riure, a plorar. En aquest barri ho vam fer tot.